Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de la cafetera, formato express, com tots els divendres. I avui anem a fer una cafetera, diguem, tipus monogràfic, perquè de quan en quan saben que ens agrada tocar el pols de la comarca i avui li toca tocar el pols, en aquest cas, a la ciutat d'Oliva. Consequentment, tenim ja el nostre convidat en el nostre estudi, i anem a saber què és el que està passant en la ciutat eh, propera a Gandia o la ciutat d'Oliva, una ciutat eh, en ebullició, franca ebullició, en algunes coses en pla positiu i en altres coses en pla menys eh, positiu. Avui ho averiguarem, com, eh, saludant ja a la nostra convidada, eh, Txelo Escrivà. Bona nit, benvinguda, com estàs? Hola, bona nit. Eh, com t'agrada que el denomine exalcaldessa d'Oliva o cap de l'oposició d'Oliva? La veritat és que no tinc cap problema en ninguna de les dues formes, o sigui, sea, com més t'agrade. I conegam ja el nostre analista polític, don Alberto Pina, bona nit, com estàs? Bona nit, Juanjo, i és un autèntic plaer una altra vegada més estar amb vosaltres, en aquest cas, en Xelo Escribà, persona i regidora exalcaldessa a la que no conec, i per lo tant, avui serà el primer dia que parle amb ella. Per tant, és un autèntic plaer estar amb vosaltres dos i amb tota la nostra audiència, i endavant! Bé, doncs pues, comencem. La primera qüestió, Txelo, pues, pense que és eh, inevitable parlar d'aquest bueno, canvi d'alcaldia. Primer vas estar tu com a regidora, com a alcaldessa en, en minoria, després David González, gràcies a una moció de censura, i després, actualment, Salvador Fuster. Com el poble ha, ha viscut aquesta voràgine política a, a la ciutat? La veritat és que el sentiment que, que arrepleguem del carrer, del ciutadà, que és el verdader protagonista i el que li afecta a tots estos canvis, no és una situació que agrada, és una situació que simplement per el fet del canvit ja genera pues, doncs, un, un relentí, un relax, un... un paralitzar, paralitzar la ciutat. En aquest cas, ha paralitzat tres vegades. La vegada, quan després d'eleccions, quan vam entrar nosaltres a governar, després quan la moció de censura va entrar David González i ara és pues, uh, exactament igual quan ha entrat uh, Salvador Fuster. No implica el que una persona hagi sigut alcalde sàpia el funcionament que no paralitza, sí que paralitza perquè n hi ha una, tram una tramitació simplement burocràtica i de cares plenaris per a es plenari espera, uh, pues, canviar el uh, que són les regidories o canviar els càrrecs o és uh, els, uh, simplement el que són els alcaldes i demés, que tot això genera pues, una paràlisi. És de veres, Txelo, que estan atribuint-se a algun que altre mèrit de la gestió que vau fer vosaltres i el vostre partit quan eres alcaldessa? Sí, efectivament. La veritat és que vam governar 13 mesos, però el sentiment que ells mateixos mos trasladen és que vam fer moltíssimes coses bones, perquè d'ahir que estan atribuint-se doncs, tota posant-se totes les medalles de faena, de faena que vam fer. Però al fi i al cap, nosaltres pensem que la faena és per al poble, els beneficis són per al poble i nosaltres anem a continuar i hem en aquesta trajectòria d'aquesta legislatura treballant sempre per al ciutadà. Don Bueno, pues jo voldria, si li pareix bé, senyora Escrivà, remuntar-me un poquet al principi de la legislatura, perquè, clar, fixi's vostè, o sea, eh, ha algo que a mi no me queda clar, és a dir, per què no va ser possible que vostè pogués eh, governar en un altre grup polític? No ho acabe de tener, eh, del tot clar. Per exemple, eh, David González, exalcalde del Bloc Nacionalista Valencià Compromís d'Oliva, diu que tota la culpa va ser per vostè, perquè tan sols van tindre una reunió vostè en el Bloc Nacionalista Valencià que va a durar 10 minuts i que en aquells 10 minuts l'únic que vostè va dir és quines delegacions volen, i ja està, és a dir, no, va ser possible res més. Jo imagine que la versió de vostè serà diametralment oposta, és a dir, què és el que va fallar per a que no, es poguera, per a que no poguera vostè governar en ningú? És que ningú volia governar en vostè? No, anem a veure. van haver diverses reunions, van haver reunions anteriors a la presa de possessió per a veure si podíem arribar a un acord i poder governar pues, de forma equilibrada, de forma tranquil·la i seria el beneficis per al poble no vam arribar a un acord, van haver, crec recordar que tres reunions abans de, de la presa de possessió i posteriorment en van haver, no en va haver una sola, en va haver dos perquè ells no van voler que n'hi haguera una tercera. Està clar que jo penso que el que es va desquadrar era el que vegueren a un Partit Popular molt disposat a treballar de forma conjunta i que la veritat és que a nosaltres no ens importava la regidoria que ells volgueren agarrar de fet, eh, que ho haguem endavant. De fet, el, el, la, la proposta va ser aquesta. De totes les regidories, trieu-la que considereu que... Eh, no que podeu portar millor, perquè ells poden portar-les igual que nosaltres, ja tot el món està capacitat per a poder-la portar i n'hi ha ajuda dels tècnics i de més, sinó la que més els agradarà o la que més consideraren que en aquest moment haurien de, de, de fer la seva. Allò es va, es va, jo penso que es va desquadrar, es va desquadrar i la, i la decisió va ser no agarrar-ne ninguna. Però és que, de fet, uh, a part de desquadrar-los la proposta, perquè uh, ho haurien tingut molt més fàcil si haurien dit pues, bueno, agarreu esports, agarreu diguem, alguna regidoria sinó un poquet mm. més fluixa, més... Uh, haurien dit no, no, és que el que voleu és aprofitar-vos de vosaltres, voleu lluir-vos i molt que fem la faena de ser regidories que no són lluïdores o que no són tan, diguem, importants, encara que totes són importants, per supost. I el uh, que en realitat volien era no fer, no arribar a un acord, perquè l'objectiu um, màxim de David González, sobretot, era de fer-se, de que es fes la moció de censura, era d'arribar ell eh, a l'alcaldia. Això era uh, el, la, la nit de les eleccions, no havia guanyat el Partit Popular, havia guanyat el Bloc Compromís perquè havien pujat més. Jo no entenc que ara resulta que si tu passes de 3 a 5 uh, eres guanyador, més que siente set. És una cosa que, que la veritat és que a mi no enquadra. Jo sóc de matemàtiques i a mi els números són els números i no em quadren. Per lo tant, el seu objectiu, la seva obsessió màxima era ser alcalde i d'ahir que va anar buscant, buscant, fins que va aconseguir que el bloc claudicara i fer la, fer la moció de censura. De fet, ells parlen d'alguna cosa que és la transparència i jo no sé on està la transparència d'ells. Uh, han ensenyat les nòmines. A mi m'agradaria que el senyor David González i tots ensenyaren les seues nòmines de l'Ajuntament d'Oliva quan no portaven regidoria, on els sous eren exactament els mateixos que els que tenen ara que l'ensenyen, que sí que porten regidoria. Uh, jo puc ensenyar la meva nòmina anterior a ser regidora, la que he tingut quan era alcaldessa i la que tinc ara. O sigui, això sí que és transparència, és veure el que n'hi ha. A més, al poble, el portar un regidor, tres regidories, li costava el mateix que el que em porti ara una. Per tant, mm, aquestes coses n'hi hauria que equilibrar-les i n'hi hauria que, que tindre-les clares. Jo eh? com podem passar de no me junto contigo, ahora somos íntimos amigos? M'expliquen l'anterior legislatura van eixir, sí. Bloc i PSOE agarrant-se del moño, i ara, encara no sé per quin motiu, amigos per tota la vida. Això passa per interessos, eh? per interessos molt, molt clars. Uh, Nosaltres hem tingut una forma de treballar, hm, hem entrat com un elefant en una catxarreria, és el que es diu típicament. Per què? Perquè pues volíem canviar la forma de treballar. O sea, N'hi havia un soliment, un costum, s'ha fet sempre aixina, que nosaltres no en teníem i no és la nostra forma de treballar, però tant vam entrar a fer coses, a fer coses de forma molt ràpida, Oliva està molt afonà i necessitava un ressorgir ràpid i aquesta és la forma de treballar que teníem. Després, l'aclarir, l'aclarir temes molt importants i que, i que, i que no n'hi ha que oblidar-los i que estan ahí perquè és un problema sense resoldre que n'hi ha que continuar nomenant-lo. És el tema, per exemple, d'Aulla Blanca. Vist el que vam veure, no vam tindre cap inconvenient. Jo no vaig dubtar un moment ni em va tremolar el pols de enviar l'expedient d'Aulla Blanca a la Fiscalia Anticorrupció. Per tant, això és interessos de que certes coses doncs, no pogueren arribar on que d'arribar ni que isquen a la llum perquè s'han fet així, perquè són costum, perquè sempre s'ha treballat d'aquesta manera, és el que jo penso que vam, fer, bueno, vam prendre ja l'última decisió de fer la moció. Claro. A partir d'ací les coses van com van. Don Alberto jo bueno, pues voldré també preguntar-li, eh, senyor Escribà, en l'Ajuntament d'Oliva, a part del grup majoritari del Partit Popular i del Bloc Nacionalista Valencià i de Socialistes, també n'hi dos grups més menudets que no tenen una importància real a l'hora de sumar, perquè no poden fer majoria en ningú, però bueno, també hi estan. Eh, en definitiva, jo voldria saber quines són les seues relacions, on té la relació política, per exemple, en el regidor independent el senyor Salazar, que per cert, no sé en quin partit polític militar en cada legislatura milita en un distint, a saber en quin estarà ara. I també voldria saber quina és la seva relació en, en aquestes dues persones que formen el projecte Oliva, que tampoc sé molt bé si són realment de, de, del projecte Oliva o més bé l'únic projecte que tenen aquestes dues persones diguem, que és fotre al Partit Popular d'Oliva. Quina és la seva relació en aquestes tres persones? Anem a veure uh, la relació en el senyor Salazar, que en l'actualitat... Uh... És el, és el portaveu i és el cap de, de llista del partit Gent d'Oliva, un partit independent. La veritat és que el senyor Salazar té una trajectòria política molt canviant, ha estat en molts partits polítics. Uh, no és bona. I, i n'hi ha que dir-ho així, perquè és una cosa que és real i que està ahí i que es veu. O sigui, jo no puc consentir com a persona, simplement, ja no com a política, que s'humille uh, i que s'insulte de la manera que aquest senyor dia rere dia ho ha fet des del primer dia que vam entrar. Per lo tant, no pot ser una relació bona. Després, en el senyor Blai Peiró, de Projecte Oliva, i la senyora Joanda Pastor, diguem que és una relació um, una relació més educada i respetuosa. Això n'hi ha que dir-ho perquè de veritat és que és així. Uh, està clar que el Partit Popular no governa l'Ajuntament d'Oliva, no té majoria absoluta perquè per l'excisió són coses que passen, en Gandia també va passar quan el de Fernando Muto, i n'hi ha que ser realistes i és una cosa que pot contemplar. La llei ho contempla, per tant, no n'hi ha més que, que acceptar-ho. Està clar que nosaltres sí que vam parlar amb Blai Peiró i amb Yolanda Pastor per a que, a penes d'entrar a governar, per que pogueren formar part de l'equip. És una decisió que ells van considerar que no volien acceptar-la i no la van acceptar. Després, eh, en el mes d'abril, ja estava pròxima la, la moció, van tornar a parlar amb ells. Està clar que no van parlar amb ells, per molt que s'ho creguin, per a evitar la moció de censura, perquè mm, Projecte Oliva, Blai Peiro i Holanda Pastors, dos regidors més, no haurien pogut eh, de ninguna manera evitar la moció de censura del Partit Popular. Aquesta moció estava cantada, era l'objectiu, era l'obsessió, era, inclús, ratllava la malaltia eh? i tenia que aconseguir-se. I sabien que tard o pront arribaria. Això no es va frenar per a continuar-te veient dia rere dia en la mateixa il·lusió, la mateixa força. Claro. I, uh, I així no va ser. Jo vaig estar present en la presa de possessió de Salvador Fuster i simplement en el torn de paraules el senyor Salazar em va defraudar moltíssim perquè pensa eh, que no és ni hora, ni moment, ni dia per a, per a tirar tanta mala llet sobre, sobre una persona particular, perquè es va acabar sí. particularment amb vostè com a persona, que ho faci com a partit polític, hasta ahí arribi a entendre-ho, però com a persona pense que no era el moment ni el dia, li parece sí. aixina? Ah, sí, efectivament. Anem a veure, jo penso que des del dia que va entrar el Partit Popular i Txelo escriva al capdavant de del grup popular, ha sigut, no ha sigut un atac al partit, ha sigut un atac, i això ho parlem amb els meus regidors, i és aixina, és un atac molt directe, molt personalitzat en mi. És una cosa que no hauria de donar-se, però bé, bueno, és una cosa que s'ha donat. Jo penso que el senyor Salazar en aquest any i mig que hem passat on estava d'alcalde el senyor David González, li s'ha utilitzat com una espècie de, de, de gos de presa que l'utilitzés per a la defensa i per a llançar-lo i tu quedar, diguem, a la retaguardia... I sí, pel fons de... de guerra. Sí, efectivament, eh? efectivament. Pensa que li s'ha utilitzat d'aquesta manera. I uh, per què s'utilitzava? Ell entrava a la capa uh, perquè el senyor David González també tenia i té aquesta animadversió de forma personal en, uh, en mi. De ahí que l'utilitzava li venia bé, no tenia que, que desgastar-se tant ella. Uh, algo diferent ocorreix en estos moments és es algo que també sabem que està digamosm que preocupant-li o no agradant-li al Snyor David González, és es que la relació amb el Sr. Salvador Fuster és respetuosa i és educada. A mi més ha humillat, més ha machxacat, de forma personal i uh, és algo que es pot comprovar en el plenari mateixa que el senyor, de, el senyor Salvador Fuster és algo que no fa és educat i respetuós. Per lo tant, quan una persona és educada i respetuosa, pues doncs tot segueix el seu curs i tot funciona. Perquè en aquest cas, eh, senyor Pina, quan entrem ja en atacs personals a nivell polític o a nivell del que siga, ja estem perdent les formes i les, eh, i les compostures. Efectivament, així no és. La política no tindria que ser un atac personal, sinó més bé polític i a ser possible el més educat possible. Però bueno, Txelo Escrivà té sort de viure en Oliva, que encara que es produeixen atacs d'aquest tipus a nivell personal, són misèria i companyia comparat amb el que passa en la ciutat de Gandia. O sigui sea que així en Gandia estem acostumats a tot tipus d'ataques i que ixga cada un per on puga. En fi, què tenim que fer? De totes les formes, eh, senyor Escriva, el senyor Fuster, vostè diu que té una relació correcta amb ell. Vostè el va tratar molt bé quan vostè era alcaldessa, li va oferir més dedicació exclusives i parcials de les que solia tindre un grup en l'oposició quan vostè governava. En fi, va tindre un, vostè un comportament molt respetuós en el Partit Socialista i especialment en Salvador Fuster. Eh, a vostè el senyor Fuster a, a nivell polític o, o personal l'ha defraudat eh, traïcionant-lo i després pactant en el bloc? És a dir, eh, pensa que el senyor Fuster políticament ho ha fet tot correcte o millor a, a vostè l'ha decepcionat com a persona o com a polític el senyor Fuster? No, a mi m'ha defraudat. La veritat és que nosaltres pensàvem que quan entrarà ell el seu any i mig haver comptat en el Partit Popular, perquè no ens hem tirat en cap moment darrere, per, a, per a oferir-nos alguna regidoria i ajudar i col·laborar. De fet, el senyor Salvador Fuster, quan nosaltres vam entrar a governar, va demanar una alliberació i mitja i li se va donar. I el Bloc Compromís en va demanar una i li se va donar. O sigui, sempre hem pensat que, la, que els grups de l'oposició, deuen de tindre uns mitjans per a poder uh, treballar i fer aquesta tasca fiscalitzadora i d'oposició. Ells no consideren, perquè la veritat és que l'objectiu màxim és anul·lar i ja, per què no nomenar-ho i dir-ho, és que Txelo Escrivà desaparega i que Txelo Escrivà, donat la situació dolenta, per què no dir-ho, perquè és aixina, perquè jo soc una persona que tinc una vida passada laboral, i que, i que, és la meva vida futura que tindré, és una cosa a la que jo tornaré en el, dia, el dia que toque tornar. Jo sí que tenia un lloc de treball, jo soc funcionària de l'Ajuntament d'Oliva, jo tenia un sou, cosa que a lo millor eh, ells no poden dir, perquè la seva vida es tanca i es enix a ser regidors o alcaldes de l'Ajuntament d'Oliva i les seues nòmines exactament igual. Per tant, com l'objectiu màxim era que Xelo tornara a la seva faena, ja que soc funcionària de l'Ajuntament d'Oliva i una no puc compaginar la tasca de regidora amb la de funcionària de la mateixa administració pública, això era, i era pues, ofegar, deixar sense sou. Però bé, bueno, mmm, soc una persona molt conseqüent, molt lluitadora i uh, jo penso que jo el que no puc fer mai ni ho faré i estic donant mostres d'això és que la gent que ha confiat en el Partit Popular, la gent que ha confiat en Xelo Escrivà com a cap de llista, jo no puc defraudar-la, no puc deixar-la, no puc abandonar-la i en aquests moments com a únic grup en l'oposició jo no puc deixar el ciutadà d'Oliva en mans d'un equip de govern que a mi no m'agrada com treballa, no m'agrada com fan les coses, les fan per inèrcia, les fan per costum i les fan perquè, pues per, perquè és la meua cosina, és la meua cunyau, és la meua germana i això no es deu de fer. Jo sóc conseqüent, jo no tindré un sou, estic treballant per el meu poble de forma totalment gratuïta, però que continuaré fent-ho, continuaré fent-ho fins les pròximes eleccions que, donat el resultat, pues, es prendrà una decisió. Tot i estar en l'oposició, Txelo, no pareix de treballar, com veu dius, per sí. tot poble. Ahir mateixa estaves a Madrid, crec que mm. en el Ministeri de Foment. Sí. Què feia Txelo Escrivà en, en Madrid? Sí, Txelo Escrivà va anar uh, junt la resta de portaveus i l'alcalde Salvador Fuster per defendre algo que és uh, de tots uh, i defendre algo que està necessari en la junta, en Oliva, com és la circunvalació. I vam anar, això era l'objectiu, ja havíem anat el dia 10 de juliol i aquesta reunió estava ja programada i prevista. I, bueno, vam anar, I vam anar tots junts, o sigui, tots, en, com es deu anar, quan hi ha alguna cosa que és important per el fet que estigui fent tot l'altre que governa, no s'ha de tirar un o l'altre. Vam anar a reivindicar, a continuar demanant, ja que mos donarà una solució. La veritat és que al respecte eh, vam eixir, jo ho vaig dir, o sigui, jo, la intervenció meva allà, davant del secretari i del director de carreteres, vaig dir que jo eixia personalment amb un somriure perquè, donada la problemàtica, mos havia donat la solució de desviar el tràfic pesat per l'autopista. La, Ara esperem, perquè hi ha d'haver una, una reunió entre lo que és l'empresa que porta l'autopista, entre el que és la Generalitat Valenciana i el Ministeri, on es, traurà un, es faran números, es faran i ahí tindrà cada un que posar la part proporcional que li corresponga al no ser també que passi el que va passar en Catalunya, que el benefici era el que corresponia i no va haver que, que pagar. Entonces, esperem, això és una bona solució del sou riure que va emigir després, algo que està ja claríssim i que el ciutadà té que entendre i veure que ja és així definitiu, la, el desvió de la carretera va paral·lel a l'autopista, per lo tant, si s'iniciara en aquest moment el fer el desvió de la carretera i més en aquest moment que és dolent a nivell econòmic, eh, arribaria o ho paria en el 2009 denou, perdó, en el 2019, que és quan la ministra està convençuda, és algo que té molt clar de què es liberalitz la, la, la P7. Mm -hmm. Per lo tant, és algo que ja no contemplen el fer el desvio per perquè? Perquè el que contemplen és liberalitzar-la i per lo tant tindré ja per ahir el desvi que tant necessita tant Oliva com el resto de pobles. Una bona notícia s'ha se secat de dubte. però don Alberto eh cinc partits treballant per un front comú, això en Gandia ho ve complicat, eh, no? Efectivament, per això t'ha dit jo antes que per molt complicat que estigui tot en oliva és infinitament millor que en Gandia. En Gandia les coses estan pues, desgraciadament molt més complicades i les relacions entre els partits pues, més, molt més fotudes. Què tenim que fer? De totes formes, senyor Escriba, ahondant en el que vostè acaba de dir, per lo tant, de circunvalar la carretera en oliva, res de res, no? És a dir, mos oblidem per complet i esperem a que arribi pronta, ha dit vostè el 2019, és a dir, a que passen 5 anys i ahir per fi podrem veure que per la l'AP7 passa passarà tot el món sense tindré que pagar? És a dir, circunvalació no, al final passarem tots per l'autopista? O sigui, no s'ha fet, que és el que també vam transmetir ahir, li vaig dir, -ho, o ho sigui, tenim claríssim ja, no s'ha fet quan sí que econòmicament s'haverà pogut fer, i en aquests moments està clar i, i la forma de recuperar-nos va a tardar moltíssim. Per tant, el més proper, el més pròxim, la solució més evident i més clara és la liberalització. Que hem d'esperar al 2019? pues tenim que esperar el 2019. També està clar que el que ens transmetia és es que, que encara que, que s'iniciara en aquest mateix moment ja les obres, arribaria el 2019 i estarien pues, encara en fase d'estar, de, claro, uh, de efectivament. Sí. Per lo tant, la solució passa per la liberalització, efectivament. Xelo, parlem del catastre perquè s'ha detectat alguna cosa rareta, no? Sí, anem a veure. El, el catastre és un tema molt dolent en la ciutat d'Oliva, molt dolent. Uh, S'ha fet una revisió catastral general, cosa totalment innecessària, innecessària i és algo que nosaltres manegem les xifres i ho teníem claríssim des del principi. El que nosaltres ens vam trobar quan vam entrar és que dos mesos abans de les eleccions, concretament el dia 28 de març del 2011, el senyor... Uh, Salvador Fuster, i així tinc el paper que ell envia, la seva firma, envia i eh, demanant a la gerència del catastre la revisió catastral general de tota Oliva. Quan nosaltres entrem a governar, jo em reunisc en el catastre, en la gerència, i jo dic que no. O sigui, una revisió catastral general d'Oliva no era necessària i tampoc era el moment. O sigui, el ciutadà està patint moltíssim com per damunt encara a ofegar-lo d'aquesta manera. El que sí que jo vaig demanar era una revisió de disseminats. Disseminats són les cases i casetes i demés que no paguen contribució per el motiu que siga. I en Oliva n'hi ha moltíssimes perquè el terme és molt gran uh -huh. i perquè n'hi ha molts disseminats. Per tant, jo havia demanat, havia sol·licitat que es feia una revisió catastral d'aixes cases que no paguen. I això sí que ho entén tot el món. O sigui, jo pague tu pagues, per lo tant, el que no paga, que pague claro, també. És un És així, efectivament, és un grave comparatiu i això té que ser així. El que no hem acceptat, i de fet hem donat mostres que no ho acceptàvem fent la faena que hem fet i estem molt orgullosos, molt satisfets dels resultats, era una revisió catastral general. I ahir que nosaltres vam contactar una abogat, va vindre, va fer una xerra, una xerra, una xerra informativa, va explicar el que era i després es va preparar un document perquè tot el món de la, dels abogats, dels juzgats i de més, la gent eh, el que fa és retirar-se, té por de la, de, d'eixes coses, a més que costen molts diners. Uh -huh. Però nosaltres pensàvem que com a grup polític teníem l'obligació de defendre la ciutadania davant algo que no tocava fer-se. Eh, ens vam preparar un, uh, uns recursos on ahir, a part de, de reclamar, de rectificar errors, es reclamava el vam posar a disposició del ciutadà, venien a la sede, la vam tenir oberta a quatre mesos, no va arribar a quatre mesos, i venien allí, i nosaltres mateixos es preparàvem el recurs i eh, ells ho enviaven certificat a la, a la gerència. El següent pas va ser quan tots aquests recursos vam vindre i vam vindre denegats perquè nosaltres ens vam reunir amb la gerència, tenint constància per a gent que s'ha informat, que eh, l'ordre era de denegar-los tots, hasta els errors. I els errors són errors que comet la mateixa Ajuntament d'Oliva quan envia tota la informació al catastre. Per lo tant, era algo absurde i insòlit. Pensaven que anaven a parar ahir, però no vam a parar. Correcte. Eh, Alberto, entrem en recta final. Es queden escassament quatre minuts. Sí, pues efectivamente, o sea, per lo que me ha paru gut entendré, eh, señora o sea, si ve una puchada de impostos vía catastre, això és responsabilitat en exclusiva del Partit Socialista i concretament de l'actual alcalde Salvador Fuster. És a xina? anem a veure, eh, uh, del el actual alcalde és el que la solicita, però el que ratifica és el senyor David González, perquè de fet la firma ella, per a que siga efectiva. I el senyor David González va tindre temps fins al 31 de desembre del 2013 per a retirar-la. El que passa és que també, segur coneixedors, de que eh, un dels punts del pacte de la Mossos de Censura passaven, una era a Ulla Blanca, Ulla Blanca 4, i l'altra era també el portar endavant, seguir portant endavant la revisió catastral general. Perquè David González no tenia cap eh, uh, o sea, no tenia ningú per què d'agarrar i fer-la efectiva si no haver volgut. De fet, ara en aquests moments estan venint els segons recursos que ja anaven al Tribunal Econòmic, estan venint tots de forma favorable i de fet nosaltres tenim així gent que està venint al, al, despatx de recursos que nosaltres hem fet uh, a la baixa. Hem tingut que aportar tassacions al Tribunal Econòmic, molts estan resolvent-los és una cosa insòlida. es rechaça en una primera instància la gerència i en una segona instància els accepta, llavors està rebaixant-se els impostos. N Hi ha un sector, que és el sector 2, que com és de forma general on s'ha baixat els impostos, eh, és una cosa que ha volgut abanderar ara la senyora Ana Morell com a regidora d'Hacienda. Senyora Ana Morella, és una gestió del Partit Popular d'ajuda al ciutadà i d'un treball d'oposició per al ciutadà, com estem fent. Xelo, ja no queden dos minutets, així que m'agradaria parlar de futur. Com veus sí. les pròximes eleccions? Veus de nou a Xelo Escribà com a alcaldessa d'Oliva? Anem a veure... Eh, jo no m'aventuraria a dir això. Està en mans del ciutadà i, eh, i nosaltres, que sí que som més respetuosos en la decisió d'un poble, cosa que, que ara no ha segut el bloc compromís i el Partit Socialista i la resta de grups que s'han añadit al sant la mà per a tindre claríssimament un sou que, que, que portar-se a la butxaca. Uh, anem a treballar, anem a seguir treballant. Pensa que hem donat mostres de fer una posició molt constructiva, molt de cara al ciutadà, molt de treballar per ell, d'estar al seu costat recolzant-lo, i quan hem hagut de dir-los no, això no és a Xina o no pot ser, també els ho hem dit, estant de la posició quan ha vingut a demanar-nos consell o ajuda. Per tant, pense que hem donat mostres de saber treballar, de fer-ho bé, i que anem a estar ahir a les pròximes eleccions perquè el ciutadà veient el que ha vist de com treballem i com sabem estar, pues que es recolzen, però això sí, en una majoria absoluta, perquè el que tenim clar és que donada la necessitat que ells tenen, si el Partit Popular no té una majoria absoluta, ells es tornaran a unir, perquè ja ho han manifestat a Xina, i de fet el senyor Fuster ja ho va dir dies després de de, de la presa de possessió, aquesta última com a alcalde, de que es tornaran a ajuntar. I ahir el poble no pot veure el que ells volen manifestar, perquè no és cert. Eh? Eixa unió, no tenen tal unió. O sigui, dins de l'Ajuntament es eh, pot veure que aquesta unió no existeix. Per tant, pues, els ciutadans el que ha de triar i esperem que la decisió pues, sigui encertada i que el grup popular s'alça en la majoria absoluta. Doncs pues, amb aquest missatge hem de posar punt i final, mitja hora que ha passat ràpidíssimament com sempre, ja coneguem un poc més del que està ocorrent a la ciutat d'Oliva. Per a la nostra part res més, moltíssimes gràcies. Bona nit.